algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Hi va haver un temps, no massa llunyà, que Barcelona es va convertir en una mena de ciutat sense llei. Molta gent anava armada pels carrers i els tirotejos eren més que freqüents a la capital catalana. Parlo de la Barcelona de començament dels anys 20 del segle passat, uns anys en què pràcticament no hi havia diferències entre la ciutat comtal i la Chicago d'aquella mateixa dècada, la del Charleston, la llei seca i l'Al Capone, i que coneixem gràcies a tantes pel·lícules de Hollywood. L'any 1919 es va produir la conegudíssima vaga de la canadenca, una vaga que va demostrar el poder de la classe obrera quan actua de manera unitària i que també va portar importants canvis laborals en matèria de drets, com per exemple la implementació de la jornada de 8 hores de manera gradual a tot l'Estat. Fins aleshores, la limitació d'una jornada de treball era un fet impensable. D'altra banda, cal recordar que al 1917 Rússia va viure una de les revolucions més importants de la història de la humanitat, i és que aquest gran país va passar d'un model gairebé feudal sota el control del seu tsar a un sistema polític i econòmic socialista. Europa bullia i entre les classes poderoses i dirigents s'estenia el pànic, i Catalunya, i més concretament Barcelona, no n'era pas una excepció. Mentrestant, l'esperança de millores per a la classe treballadora va fer que el sindicat CNT veiés augmentar de manera espectacular el seu nombre d'afiliats en aquells anys convulsos. Un sindicat que en aquell moment també es definia com a profundament catalanista. Així, doncs, el poder establert, polític i econòmic que controlava Barcelona veia, juntament a l'amenaça de la revolució obrera, l'impuls catalanista, un impuls que no es feia gaire gràcia. La solució que empresaris i autoritats van trobar per mantenir tan intacte com fos possible l'statu quo fou crear escamots de pistolers que anessin pels carrers assassinant sindicalistes. Sona molt fort, però és que va ser així. És el fenomen conegut com a pistolerisme. De fet, Salvador Seguí, conegut com el noi del sucre, que fou un dels principals negociadors en la vaga de la canadenca, va ser una víctima d'aquests pistolers. Com també ho va ser, entre molts altres, l'advocat laborista Francesc Layret. La xarxa criminal estava organitzada com un autèntic sindicat del crim. Així, hi formaven part assassins professionals, com alguns mercenaris sense feina que havien lluitat en la Primera Guerra Mundial, i també per tot un entramat de policies que es treien un sobresou a canvi de matar sindicalistes. Val a dir que en aquest segon cas, matar obrers tampoc no els produïa cap càrrec de consciència a aquests policies, ja que el component ideològic també hi era present. Vaja, que si els mercenaris ho feien únicament per diners, la policia ho feia amb l'al·licient i el plaer que els suposava matar gent d'esquerres i, no pocs cops, també catalanista. Per acabar-ho d'adobar, la Federació Patronal va forçar l'aprovació de la llei de fugues. Aquesta llei donava carta blanca a la policia per disparar a qualsevol persona que fugís d'ella. Així va ser una pràctica habitual identificar obrers al carrer i, un cop retornada la documentació, esperar que aquest girés cua per marxar per disparar-lo impunament per l'esquena. El sistema mafiós es va anar perfeccionant fins al punt que els pistolers de la patronal es van constituir en organitzacions anomenades sindicats blancs o també sindicats lliures. La idea era dividir el moviment obrer i donar cobertura a treballadors identificats amb l'extrema dreta. La implicació de patrons, polítics i els càrrecs policials fou tan escandalosa en aquesta voràgina de sang que ben aviat els obrers, especialment sota el paraigua de la CNT, van decidir d'organitzar les seves pròpies partides de pistolers. Això va generar un gran debat en el cor del sindicat. Hi havia qui renegava de qualsevol resposta violenta, uns altres que justificaven la defensa pròpia, com el propi Salvador Seguí, i uns tercers partidaris de passar directament i sense embuts al contraatac. La qüestió és que entre el 1919 i el 1923 van morir a Barcelona a mans dels pistolers 424 persones. Parlem d'una ciutat que en els darrers 5 anys havia viscut prop de 800 atemptats.
Dels 424 morts, la majoria van ser obrers sindicalistes i també força patrons i encarregats d'empreses. Però també hi va haver a prop d'un centenar de persones que van ser víctimes i que no hi tenien res a veure amb un o l'altre bàndol. La dictadura posterior imposada per Miguel Primo de Rivera al 1923 va significar aparentment el final del pistolarisme. El dictador també va fulminar ja de pas la Mancomunitat de Catalunya i va prohibir qualsevol expressió de catalanitat. Una pèrdua de catalanitat que alguns cercles econòmics i polítics van donar per bona a canvi de tornar la normalitat als carrers i a les empreses. O, si més no, el que ells consideraven que havia de ser la normalitat. La manca d'acció contra els alts càrrecs polítics i policials que van fomentar la violència i els assassinats durant els anys anteriors va ser escandalosa i va demostrar que la impunitat sempre queia del mateix cantó i el moviment obrer, que aquí sí que no en perdonaven ni una, va entrar en un clar declivi. Però el cert és que tota aquella violència mai no va marxar del tot. Només es va mantenir en estat latent fins al 1936, quan va ressorgir amb tota la seva intensitat un cop el feixisme va abocar el conjunt de l'Estat a l'horror d'una guerra fratricida. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Recordeu que ens podeu seguir al Twitter del programa @historiasppcc. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans. Episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.